Al sud del sud, Hi ha qui diu que aquí al sud no es parla valencià. els brots més forts de dignitat. Hi ha qui ens nega la nostra condició de valencians. On dia a dia es lluita. I que encara hi ha qui pensa que el sud està perdut? Hi ha qui creu que ens passem tot el dia criticant Alacant i València. No es renuncia. Jo soc de Benissa, comarca de la Marina Alta, i sí que és cert que quan els meus amics i jo arribem aquí a les comarques del sud, arribem a la carrera per als estudis, venim amb el prejudici que és que aquí no es parla valencià, no?, a aquestes comarques. I és un mite, això és mentida. Si tu, igual que vius al teu poble i parles en valencià, ho fas aquí, la gent parla en valencià. Per tant, és una realitat amagada. És una realitat que jo penso que cal despertar perquè és un mite. No és cert que aquí no es parla valencià. Resplendent, un far sense mar, al sud del sud, on naixem de la terra, els brots més Som sud, forts de som valencians. dignitat. Al sud del sud, on mai regalarem llengua, cultura, identitat. La llum del mitjorn il·lumina terra, mar, valls i muntanyes. El sud crida amb la cara al vent, no farem ni un pas enrere.